corresponen a l'aprovació definitiva de la dissolució i liquidació, en primer lloc, de l'organisme autònom de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut d'Olot, el segon de l'Institut de Cultura d'Olot i el tercer de l'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot. Com bé saben, a finals de l'any passat hi va haver una ofensiva important per part de, ofensiva, no sé si és la paraula adequada, però per part de l'Estat de promoure la desaparició d'aquests tipus d'organismes posant unes condicions molt difícils pel seu funcionament. Són uns organismes que en el seu dia van permetre singularitzar una determinada activitat a molts ajuntaments. Ara, transcorreguts els anys, el que ens demanaven era que, si eren autònoms, fossin realment autònoms de veritat, és a dir, que tinguessin un servei de secretaria propi, un servei d'intervenció propi, tota una colla de serveis, els recursos humans, és a dir, que no podien funcionar com organismes autònoms utilitzant els serveis d'intervenció, de secretaria, de recursos humans dels propis ajuntaments. Hem anat fent aquest procés de dissolució, que també comportarà avantatges importants, en el sentit que, sempre ho he defensat, millorarem la transparència amb la contractació. A partir d'ara, totes les contractacions de l'Ajuntament passaran per la Junta de Govern Local, ja no n'hi haurà cap que passi per aquestes juntes individuals dels organismes autònoms. Per tant, serà molt més visible per tota la ciutadania aquells acords que prenem com a Ajuntament. Aquesta una primera. I n'hi havia una altra que feia referència als recursos humans, al fet de que els treballadors d'aquests organismes autònoms tenien molt difícil mobilitzar-se cap a altres àrees de l'Ajuntament. Bueno, no, difícil no, impossible, és a dir, no podien, mentre que sí que hi havia els treballadors de l'Ajuntament la possibilitat de que anessin en aquests organismes. Això era un greuge. A partir d'aquesta dissolució, que no ha merescut cap al·legació ni cap escrit ni per part de ningú en cap dels tres casos, doncs la donarem per definitiva. Reabsorbim a tot aquest personal, doncs ja com a personal de l'Ajuntament d'Olot. Per tant, la mobilitat podrà funcionar d'una manera diferent, i aprofitem aquesta oportunitat, jo crec que d'una manera important, per fer la unió de dos d'aquests exorganismes, que ara són àrees de l'Ajuntament, en una de sola. És unir els serveis d'educació i de cultura en una única àrea. Aquest era un tema que l'havíem parlat moltíssimes vegades, és a dir, que de fet els catedràtics i els que es dediquen a fer teoria i conceptes sobre aquest tipus de serveis públics, doncs fa molts anys que reclamen els avantatges que comportaria, doncs, unir educació i cultura, per la coincidència en molts casos d'objectius i de valors que són compartits, i que en canvi es perd eficiència en el moment, doncs, que ho fas en àrees separades. Seria, per dir-ho d'una manera entenedora, que els equipaments educatius siguin a la vegada equipaments de creació cultural, de participació cultural, i que els equipaments culturals siguin a la vegada, amb tota la consciència, doncs, equipaments que es dediquen, que tenen una funció pedagògica, una funció educativa. I pensem, doncs, que és un moment, doncs, per aprofundir en aquesta possibilitat. És cert que això tenim pocs referents en el país. De fet, l'Ajuntament de Barcelona també està treballant en aquesta direcció, però l'Ajuntament de Barcelona té un problema que no tenim nosaltres, que és la grandària. És a dir, nosaltres ens podrem permetre, doncs, fusionar aquestes dues àrees, que els seus tècnics comencin a treballar d'una manera col·laborativa, i aquest, quan alguna cosa no funcioni, tindrem la capacitat de reaccionar ràpidament, perquè són poca gent, són poques persones. Això a Barcelona tenen precisament la dificultat de que quan posin en funcionament aquesta fusió, doncs realment afecta a molts i molts equipaments i molts treballadors i treballadores de l'Ajuntament. Per tant, doncs haurem de començar aquest triangle, que és ciutat, educació i cultura, a veure com el desenvolupem. En els propers mesos portarem a proposta de la ciutat, doncs, la redacció d'un pla d'educació i cultura. És un tema que en aquest moment estem sentant les bases de com s'hauria de fer. I bé, comença una nova etapa en aquest sentit, que pensem que serà bona per la ciutat, que pensem que paraules clau com la convivència, ciutadania, els valors comuns, la igualtat, la dignitat, la no discriminació, l'accés a la cultura a tota la societat, doncs, són oportunitats, lluita contra la desigualtat, són paraules, doncs, que ens acostumarem a sentir amb aquesta acció conjunta d'aquests dos organismes.
Però bé, el que estem votant en aquest moment seria l'aprovació definitiva de la dissolució en primer lloc del d'Educació, en segon lloc del de Cultura, en tercer lloc dels d'Esports. Ho he tractat tot en un bloc, però les votacions hauran de ser per separat. Torn de paraules, no sé si el grup de la CUP qui vol intervenir. Senyor Riera, té la paraula. Hola, bon vespre a tothom. Començaré amb l'abraçada fraternal. Jo no patiu que no serà un vers de Nadal. Al principi no he dit res, sinó que ho faré més ara. En aquest cas, doncs, l'abraçada fraternal avui va dividida en diferents aspectes. Com bé deia el senyor alcalde al principi, vaig vestit d'una manera i estic en un espai que és un àmbit de treball i té relació amb això. Una part de l'abraçada. En primer lloc, el que sí que volia, doncs, una mica sumar-me a una reflexió que amb la situació actual que estem a nivell sanitari és important que tothom durant aquests dies de festes, aquests dies de trobada, i tot que hi hagi la màxima contenció possible per intentar evitar la tercera onada que la tenim a sobre. I no voldríem que aquesta tercera i fins i tot quarta, més que una onada, fos un tsunami. La segona cosa, en aquest cas, si jo estic en aquest lloc i estic en aquest espai, és per una qüestió evident de feina d'aquests dies i l'abraçada fraternal anava i va molt especialment per al col·lectiu dels xuclis, per la FANOC, l'Associació de Familiars d'Amics de Nens i Nenes en Tractament Oncològic de Catalunya. Actualment hi ha dues famílies de la Garrotxa que estan visquent allà. El dissabte passat era el Dia de la Gorra. El Dia de la Gorra és la jornada més important que ajuda a finançar aquesta entitat, aquesta associació, i jo estic aquí i no em veuré molt atent perquè estic enganxant adhesius per un torró en solidaritat com hem fet cada any amb aquest col·lectiu. I finalment la tercera part d'abraçada la vull enviar, que ara farà un vot i es posarà vermella, a l'Adriana Roca i a tota l'assemblea de la CUP per tenir aquesta especial dedicació i aquesta capacitat d'ajuda al llarg d'aquest últim mes que jo he estat tancat aquí dintre treballant i fent poca cosa més, bàsicament per intentar que aquesta una solidaritat pugui suplir el que no estan aconseguint les gorres. Centrant-nos una mica amb el tema dels organismes autònoms, la realitat de la dissolució d'aquests tres organismes autònoms d'Olot, que són molt importants, no són organismes qualsevols, són organismes que fan referència a educació, cultura, educació i joventut i lleure, i llavors el fet d'integrar-nos en diferents àrees pròpies de l'Ajuntament, esperem que sigui per bé, esperem que així es pugui millorar l'eficiència i l'eficàcia, així se'ns ha explicat, així s'ha pretès explicar. Durant aquest procés també hem viscut o hem pogut copsar un cert malestar entre el personal. Per un cantó, suposo que hi havia un neguit, no?, de la nova ubicació de la nova organització i evidentment, amb corresponents a explicacions, doncs jo entenc que s'han calmat una mica els ànims, però més enllà d'estar subjectes a una llei, a complir una llei, no hem vist de moment un projecte constructiu, ambiciós, transversal de futur. No hem vist com quedaran aquests organismes un cop estan dissolts o un cop estan integrats a l'Ajuntament, bàsicament perquè no hi ha hagut temps. Ens hagués agradat i entenem, hem intuït per les paraules de l'alcalde, de que hi hauria una taula de treball més endavant, que s'intentaria treballar en aquest sentit. Llavors, nosaltres, en aquest sentit, aquesta taula de treball creiem que hauria d'haver-hi, doncs, més enllà de l'equip de govern, evidentment, hi haurien d'haver-hi els treballadors i treballadores, que són les persones que hauran de portar a terme en primer ordre tot aquest espai, i paral·lelament considerem que també haurien d'haver-hi els grups de l'oposició, que això seria una garantia de maximitzar o d'ampliar al màxim la visió d'això per intentar ajudar a tot això. Sí que hem vist, o sí que queda molt clar, no?, que es fusionen dues àrees, hi ha dues àrees que es fusionen, però no ens queda massa clar on seran les seus de les àrees, si serà el mateix ajuntament o llocs fins ara, si mantindran aquesta certa autonomia més enllà de l'espai de col·laboració i d'interrelació amb la resta d'espais. I finalment, doncs això, el concepte aquest d'educació i cultura,
que vagin lligats, a nosaltres ens sembla molt interessant. De fet, el duíem al programa electoral, el nostre programa electoral així ho reflectia, i creiem que és imprescindible també que aquesta gran pota important que té una capacitat de vehicular la ciutat en molts aspectes, creiem que seria totalment imprescindible que hi hagués un cap d'àrea. Bàsicament perquè creiem que hauria d'haver-hi un responsable màxim pel que fa a educació, que tingui una capacitat especialitzada en pedagogia, que tingui una capacitat en polítiques educatives, perquè si no seria un error, nosaltres considerem que seria un error profund posar-hi un simple gestor o un buròcrata. Nosaltres considerem que el que seria interessant seria que fos una persona amb la màxima capacitat i coneixement en aquest aspecte. I si no la té, doncs té que haver-hi un cap d'àrea que faci aquesta funció. I vist això, i de les maneres com ha anat, i fent un vot de confiança, i entenent que sí que s'han relaxat una mica les situacions, que en primer terme doncs, van escandalitzar més d'un i més d'una, nosaltres ens abstenim, una abstenció crítica, esperant una mica a veure ja amb tots aquests dubtes, tots aquests interrogants que hem posat damunt de la taula, a veure ja com es resolen. Gràcies. Gràcies, senyor Riera. Senyor Jaume Mir. Senyor Mir, no el sentim. Senyor Guix, sap què passa? Sí, no sé, tenim problemes tècnics. Però la intervenció la fa el senyor Mir, no? Sí. Ara sí. Sí. Senyor Mir, no sentim. No. És que si no se'ns acopla. Ara sí. Ara? Pago de baix. És que se'ns acopla. Ara sí, eh? Sí, ara el sentim bé. Sí? Ara el sentim bé, sí. Vale. Me sentiu, eh? Sí. Vale. El que deia, és un tema que hi hem parlat diferents plens i la nostra posició sempre està la mateixa, per tant avui no canviarà la nostra posició de vot en aquest sentit, no? Farem un sí, com el grup ha fet una extensió crítica, nosaltres farem un sí crític. Entenem que la liquidació, tant pel que fa a la liquidació econòmica com la subrogació de personal, és la correcta, i veiem amb bons ulls tot el tema de la concentració i de la simplificació pel que fa a la gestió dels organismes autònoms, el concentrar-ho tot en l'Ajuntament, i crec que això en principi és un punt positiu pel que fa doncs, a la transparència i a la major eficàcia, no?, en el tema de la gestió d'aquests organismes. El que sí que he demanat ja en els altres plens, quan hem parlat d'això, és aquesta part més de participació pel que fa als grups de l'oposició, que en aquests moments, doncs, en les reunions, en les trobades mensuals, doncs, tenim l'oportunitat de, alguns, doncs, de votar doncs, els punts que s'hi presentàvem i d'altres, doncs, simplement a assistir-hi i poder aportar les nostres idees en aquests diferents àmbits, que això entenem que sí que s'ha dit, però no ho hem concretat, doncs que seguirà sent així. A més, pensem que aquest canvi en la gestió representa un canvi global en el funcionament dels organismes autònoms, perquè bàsicament en les reunions que farem a partir d'ara, doncs en els organismes autònoms, doncs pràcticament no hi haurà votació en si, perquè això ja es farà tot a través de la Junta de Govern, i això implica doncs, que hi pugui haver un canvi en el que fa a les representacions i en la gent que hi participa, entenem nosaltres. Per tant, sí que estaria bé doncs, poder elaborar un pla de funcionament d'això, les reunions, si seran mensuals o no, qui hi ha de participar dels grups polítics, però també, com deia el senyor Lluís, doncs, potser recuperar un funcionament en el qual els tècnics hi tenien una part important de participació a l'hora
bé, compartir doncs, les problemàtiques que es produïen en cada una de les àrees. No necessàriament havia de ser el director d'organisme, sinó que en funció del tema que s'havien de tractar hi poguessin anar tècnics, segurament amb un coneixement més profund de la problemàtica, per poder doncs, debatre en aquests organismes doncs, amb la partició política doncs, els temes que calgui o que creiem convenients. I, per tant, doncs, demanaríem això, no? Que es pogués fer com un nou organigrama o una nova normativa de funcionament en el futur d'aquests organismes. Eh? Per tant, aquesta seria la nostra demanda i també el nostre sí doncs, a la liquidació d'aquests organismes que portem avui al ple. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Mir. Per part del grup d'Esquerra, el senyor Quintana té la paraula. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Bé, és el tercer cop que en parlem, eh? I hem tingut temps tots d'exposar els nostres plantejaments. Jo només volia fer tres petits comentaris. El primer, posar en valor la feina d'aquests, no sé, més de 15 anys, al final no volia mirar, no ho he mirat, els organismes autònoms. O sigui, penso que hem de valorar que la idea en el seu inici, doncs jo penso que hem de valorar que va ser una bona idea i ha portat coses molt bones a la ciutat, eh? Tots els aspectes, només recordar que aquest dematí la visita de la consellera ha posat Olot com un referent en polítiques municipals. Jo penso que una part d'aquest reconeixement té a veure amb el tenir un organisme autònom i tota la feina que s'ha fet. Per tant, primer, doncs penso que hem de valorar aquesta etapa, diguéssim, que ara tanquem. Segon, que ja vaig dir l'última vegada, les coses no han de durar sempre, encara que estigui bé, està bé a vegades canviar coses per canviar sinergies, perquè es poden fer les coses diferents, millors, o sigui, nosaltres amb això no, tampoc hem de ser immobilistes. I la tercera és el que ve, diguéssim, això és el 30 de desembre, el que ve l'1 de gener, no? És veritat que la calda ho ha comentat, i alguna altra vegada ho ha comentat, i nosaltres la música en principi sona bé, eh? És veritat que tot això s'ha de concretar amb un projecte, amb un pla, però bueno, nosaltres amb això, diguéssim, estem oberts a participar i em sembla, com deia, que es poden tenir idees iguals o millors. És veritat que nosaltres portem el programa, la idea aquesta de, en aquest programa estava Educació i Cultura i anava junt, i aquesta idea de relacionar-los, per tant, em sembla una bona idea. Sí que nosaltres el tema dels organismes autònoms ens agrada, però em sembla que això no és... és secundari, el primer és el projecte que hi hagi darrere i que es treballarà, per tant nosaltres encantats de participar. Com que si fem un projecte com sembla que el farem i podrem votar d'aquí, esperem que sigui molt poc, que sigui el nou projecte, com homenatge i perquè també s'ha de mostrar el posicionament d'aquests últims plens sobre això, nosaltres votarem en contra, doncs un vot, no sé com es diu, homenagístic, no sé com que a vegades fem aquestes coses, però doncs, penso que hem de valorar la feina de tot, dels tècnics que han treballat i dels regidors que han fet d'aquests organismes i tots els que hi hem estat presents. Jo penso que doncs, tenc una etapa que jo penso que amb una bona nota i hem d'obrir una altra que ho hem de fer millor. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Quintana. Intentaré donar una mica de llum o resposta a tot el que han comentat. En primer lloc, de la intervenció del senyor Riera, que es pregunta com quedaran aquests organismes. D'entrada quedaran igual, és a dir, demà o demà passat o la setmana que ve continuaran físicament en el mateix lloc, continuaran donant els mateixos serveis, els mateixos programes, és a dir, no, els canvis seran progressius, s'hauran d'adequar a un tema que vostè ha comentat i que si els hi sembla bé, perquè serà la manera de parlar més extensament, recollir les seves opinions, és a dir, el problema que té expressar-me en el ple és que les coses la ciutadania ja la rep com fetes i definitives, i crec que el que hem d'afrontar en aquests moments és una etapa de que si volem recollir opinions de tots els grups de com fer les coses i que si els hi dic, els hi proposo, ens sembla que físicament estaríem molt ben aquí, vostès em puguin dir, ens sembla que estaríem més ben allà, i que puguem tenir aquest debat i puguem tenir aquesta discussió abans de donar-la per tancada. Per tant, els hi proposo jo que al mes de gener fem una coordinació de grups dedicada en aquest tema, posem totes les cartes a sobre la taula, el lloc físic on hauríem d'anar. Per descomptat, no tenim cap ganes de posar un buròcrata al capdavant d'aquesta àrea, això ja li avanço ara, senyor Riera, tot el contrari, i a més, vull dir, això volem que sigui una
un projecte d'èxit, és un projecte que els hi he de dir que aquesta fusió en aquest moment il·lusiona molt els tècnics que hi participen, en els treballadors de les àrees que hi participen, perquè veus una oportunitat de treballar més bé a partir de tota l'experiència adquirida, i aquí m'assumo en aquest reconeixement en la feina que s'ha fet des dels organismes tots aquests anys, senyor Quintana, però ara estem en condicions de fer un pas endavant i a més fer-lo d'una manera positiva per la ciutat i pels serveis que prenem. El senyor Mir s'ha referit al tema de la participació política, és a dir, al moment que desapareixen els tres organismes, és cert que perdem una part de participació. Jo crec que aquest és un dels temes que també hem de tractar en aquesta trobada que tindrem, a veure com volem articular aquesta seva participació com a grups, però pensi que una part molt important, per no dir la més important, que decidíem en les reunions mensuals dels òrgans de govern d'aquests tres organismes autònoms, ho trobaran ara en la Junta de Govern local, a la que, com saben, estan convidats a participar, i de fet el senyor Guix no se'n perd ni una, sempre cada dijous doncs puntualment ven allà, i el que estem dient és que tot allò que decidíem en aquests organismes autònoms una vegada al mes, ara ho anirem decidint setmanalment a la Junta de Govern local. Però entenc que a part d'això hi pot haver altres temes de més calatge, de més de concepte, de definir cap on hauria d'anar un tema o cap on hauria d'anar un altre, que ens semblin importants, que l'espai on hem de trobar-ho per fer-ho és aquesta coordinació de grups que fem mensualment, i que tant a proposta nostra, quan detectem que n'hi ha un d'important, com a proposta seva, sempre que ho necessitin, podem tractar del que vulguin. D'entrada sí que farem aquesta trobada. Al mes de gener quedarem un dia, posarem tots els dubtes que tenim, perquè en tenim, lògicament, comencem un tema nou, tenim una proposta de lloc físic on anar, de com organitzar, tenim dubtes sobre alguns temes de si s'han de fer tots des de l'Ajuntament o s'ha de fer des d'aquesta pròpia àrea, que puguem tenir l'oportunitat de discutir tot això, però en tot cas doncs el que fem és un pas important, atrevit, i que penso que donarà molt bons resultats a la ciutat. Els seus vots són absolutament estranys, eh? És a dir, una abstenció crítica, un sí crític i un no simbòlic. Però bé, escolta, les votacions són per votar, vostès han explicat els sentits dels seus vots, i per tant, si no volen afegir-hi res més, portaríem la proposta de votació. Sí? Doncs vots a favor de la dissolució, els hi sembla bé, els fem tots tres de cop, de tots tres organismes autònoms, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? A partir d'avui m'aturaré una mica més en les votacions, perquè la senyora secretària, això de la pantalla, de mirar-nos a totes les mans, em va fer notar que és més difícil del que sembla. Per tant, quan votem aguantarem una mica més, uns segons més, el nostre vot en pantalla, d'acord? Molt bé, doncs donaríem per aprovades aquestes aprovacions definitives de la dissolució dels organismes autònoms.